La Virgen se está peinando. Avui tenim doncs, a tres catequistes experts, que tu quan anys portes sent catequista, me'n dic? No, jo no sóc expert. Més o menys? Jo el que sóc expert és de bellesa. I de catequistes també. De entre cortina i cortina. Bueno, em dic Martí Soler i porto 4 anys fent catequesi. Molt bé. Hola, em dic Rita Calab i porto... fent catequesis, potser 2 o 3, però abans havia sigut coordinadora, o sigui que posem 10. Déu-n'hi-do. Jo sóc la Maria Rosa Flor, també sóc catequista, coordinadora de... sí, coordinadora ara, i no sé, entre catequista i coordinadora, no sé, potser fa uns 15 anys. No me'n recordo bé, hi ha molts. Llavors avui els tenim aquí, doncs ara que s'apropen les festes de Nadal, els tenim aquí perquè ens expliquin... Les festes de Nadal. Sí, ara s'apropen les festes de Nadal, sí. Els tenim aquí perquè ens expliquin molt breument el que saben ells d'una tradició que al final s'ha estès per tota l'Església, però que és d'origen pagà, però que s'ha estès per tota l'Església, que és la corona d'Advent. I a més, que la podeu fer vosaltres a casa vostra. Amb els pares podeu fer la corona d'Advent, és molt fàcil. Us expliquen un moment, aquests supercatequistes, com va ser la corona d'Advent. És molt senzill, eh? Sus cabellos son de oro. L'Advent és la preparació del Nadal i són 4 setmanes. I llavors cada setmana doncs, encenem una espelma amb els nens perquè sàpiguen que s'apropa el naixement de Jesús i perquè ens puguem preparar per aquest esdeveniment. I el paine de plata fina. La corona ben circular, no té principi ni fi, una mica ve ser com la mort de Jesús i l'arribar a l'infinit. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, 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 i no pensem res de què està passant. Sí, no, les 4 espelmes que posem doncs són cada setmana, que és la llum que ens ajuda potser a arribar al Nadal, no? La nova vida ha començat i els rics no volen sentir mai més senzill comprar que pensar que per un nen que és nen i Déu la vida de tots pot canviar. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res de què està passant. Us donem moltes gràcies perquè a la vostra manera, amb les vostres paraules i molt francament ens heu pogut explicar una mica el que és la corona d'Advent, no? Totes aquestes tradicions ens ajuden a viure amb la de la casa i s'escapen també del pessebre de les tradicions que ja acostumem a celebrar. És allò, un puntet més per casa. La podem col·locar, no sé, a qualsevol lloc del menjador, a l'estanteria, al costat d'algun dels aparells que tenim per allà... Escampats. Sí, no sé, sí. Podem tenir-ho en algun lloc de la casa i la proposta que us fem des del bloc de catequesis és que encendre el ciri, resar el Pare Nostre tots plegats i començar a dinar. Això es pot fer els diumenges, per exemple, a l'hora de dinar o a l'hora de sopar o el que sigui. Que fa un dia a la setmana i anar fent. Doncs res, desitgeu un molt bon Advent a tothom. Bon Advent i que el Nadal vagi molt bé. Exacte. Molt bé. A veure, adéu. Ben així que 4 replegats que pasturaven per allà, la guitarreta van agafar i una rombeta li van cantar. Que corri el vi i l'alegria, que avui farem festa major, que una botiga del consum però a casa meva hi ve Jesús. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res.